Ja hem vist en un tutorial anterior que el català tenia grups vocàlics particulars, com la L geminada, que es pronuncia com dues L's, i la L doble, que se pronuncia ll. Hi ha més grups vocàlics, NY, que equival al so ny en francès, GN, o NH en occità i en portuguès, com per exemple muntanya, Catalunya, cabestany, nye. El so escrit CH en francès s'escriu en català X o IX. Així pronunciarem Baixàs i no Baxàs, Marquixanes i Sant Miquel de Cuixà. El català septentrional té un tret fonètic encara vigent, emmudeix la X final. És per això que encara podem sentir matell en lloc de mateix, o pell en lloc de peix, i calai en lloc de calaix. A Polit, a final de paraula, hi ha lletres que s'emmudeixen. La lletra R, en posició final, sovint s'emmudeix com en els verbs del primer grup en francès. Tot i no ser una norma sistemàtica, direm doncs menjar, gener i carrer, però en canvi cor i pur. Recordeu doncs que el GN francès equival al NY, el CH francès és IX o X. La R final molt sovint és muda.